Un accident de trànsit a Sa Pobla ha acabat amb 8 ferits, 4 adults i 4 nens, dos d'ells greus, tot i que estan estables. Ha estat de matinada en aquest punt de la carretera, al quilòmetre 39 de l'autopista de Palma, al Parc del Codi. Han topat dos vehicles amb 8 ocupants i tots ells s'han quedat ferits de diferent consideració. Un nen de 3 anys i una nina de 6 es troben estables dins la gravetat i romanen ingressats són espases. Dels altres dos menors, un probablement rebi l'alta avui i l'altre està ferit lleu. Dels quatre adults, dos ja han rebut l'alta.